Totes soldades i entrelaçades entre si, que s'enfilen cap en el cel per si cercassin en estirmament d'estatut. Demà jo estic ben segur que el que cerca et s'estem a mans, o s'estrenyen a la mà. Serpista de mal a una pedra de baix de Santa Bé, ha cincellat les paraules. Molt, molt, molt bé, molt bé, si dic, es que reixen els homes de la mà. Els homes de la mà. Ell no ha dit si eren marinos de sa mare. No ha escrit si eren marinos de sa mercada, o de sa partida, o pescadors. Ell ha agafat tots els homes de la mà, tots els que vivien això, i tenien sa mateixa patrona, la mare de Déu de cada mare, sa Estela Maris, nostra mare. D'aquí dalt jo estic un poc més alt que moltes cares. I moltes d'aquestes cares donen records, un parell de coses que volia comptar, i el que tenia dins el cap d'any fa més vint. Aquesta manera, doncs, que hi ha un fill que era molt de gent que feia estona que no ho veia. A mitjan dels anys 80, bé l'any 58, un pare s'ha estressat. Va venir a la menjada i a demanar la separació, a demanar de la residència que va obrir, va obrir un petit taller de confecció de prendes de pell. El meu germà Pinto, que ja havia acabat corte, ja era a Catalunya, a Barcelona, havia acabat d'entrar de fer corte, i la meva germana Antònia, una petita tenda de solteries de l'any 60. El sastre, el pare, prenia la vida de les xiquetes que venien en els estrangers. El meu germà Tito deia les estrelles. Mo mare, que era l'estresa, mo mare que era l'estresa, era l'encarregada d'un parell de costaderes. Era l'encarregada de cosir, recomptar, m'he ben dit que no està, cosir i recomptar les xiquetes. Que la meva germana Antònia venia i cobrava. En aquell temps ja se va de tres idiomes i s'entenia la mare d'ella, els seus primers turistes que m'ho havia citat. Jo era un nen, però tot això a mi era igual que la volia, havia acabat l'escola. Volia jugar, nedar, i el seu grup d'amics que hi ha bastants aquí de dins, quan anava a nedar, tot el dia de nedar. Els més petits nedaven a la gent de picar les cotxes, els altres un poc més gran, davant de mi de vista, i els altres que eren ja grans, quan anàvem a Narbona, a l'escala de Cura de Narbona. Fent un record molt guapo de l'esquerra d'estiu, prenia barbanyos, recordaré sempre molt de carinyo i pejors que millor se tirava de dalt del cocó en Jeroni. En Jeroni pujava l'escala, però no només l'escala, en Jeroni s'enfilava un de moltes d'espai que ja se tirava a fer l'anys de cap a l'anar. A darrere d'ell hi anava en Joan Mossadà, que també era molt bo. No tenia tant d'estil com en Jeroni, però per mossejar era una fira. I és que arribava més lluny nedant per davant aigua. Això sí, el dit de Gimbatos era en Pep Gisquet. Pep Gisquet, quan estava davant l'aigua, era un bon fill, anava amb una velocitat i és que feia ser cap de banda de Pep Rosses, era en Miquel Barranc. Miquel Barranc tenia la bicicleta a tota velocitat i s'aplicava la bicicleta, s'ha de parlar de la bicicleta. En Joan s'aplicava a la mà unificada de la bicicleta. Bé, i això és el que feia tot el dia. Anàvem passant tres dies i molts estàvem acostant a les festes del Cava. Cava d'Anxada començava ja a venir l'experiment turisme. Per nosaltres els amics tots eren estrangers. Ara a la mà, els maïndresos, hi havia molt de francès, això sí que no recordo. També teníem els marineans que venien del nord d'Espanya, o de Madrid, o de Barcelona, o de Palma, o d'Artà, que venien de marinear en l'estiu en Cala d'Anxada.
effettivamente nella Tornescente, che grazie a questa confreria di questi dosi, che se si è giunta le feste, hanno conseguito che era logicamente il suo tempo, ma diciamo dentro la corda che si fa a 34, quindi le 36, e che programma come ha dirigito lui, è impossibile. Già dentro la corda questa festa locale non durava 2 ore al mese. Lo che si chiede di intenso, per me, diciamo, era molto partecipazione del nostro spazio. Fai le capisce, fai le ragionate, abbiamo capito che non è stata tutta la cattedra di perdono, è stata tutta la loro turista, verane anche, c'è lo spazio, tutta la loro domanda, c'è la loro spazio. Lo mattino che si fa io qui in via, che fa 50 anni, già un fai, fai un sistema di sai, ho pegato un sogno che le dici, gli scrivevo, però non hanno spesso che ti toccava a pegare soglia, a posare la banda, quando compie il soglio di un altro che fa scaramello, c'è già altro, c'è già niente che fa dolce, e tu non devi chiedere a me. E lo mese importante è ciò che si spalla un secondario, però se fa un dia, un palo vegano, non si chiama, non è tempo, che si pensava, ho un palo, ho un palo, e io non vai conseguire mai tutto spalla, sempre mai creato. In generale sì, in generale, dentro le volte è un dia che si divertì per l'altro da non sostituire, perché mi capisco. Come gli oggi non voglio affrontare la scherzia. Chi è il nostro saluto si lo fa a chi ha visto della madre di lei, o si lo fa a chi ha visto il processo. Credo che sempre si fa a un disastro di capisco, un disastro di esperienza. Se fa a noi, a voi classe del Magnès, si attaccava la classe, molto più bene di fusta, posava una porta, e già si comprava l'entrata, già un caro di notte, tutto il mondo si trovava a volte, soprattutto gli anzi trovavano un forato che poteva entrare, però andavano a volare, non si poteva volare. Ma in caro di notte, tutto il mondo si trovava a volare, non si chiede, non fa niente, si chiede Martini, no, no. Ma se non si chiede Antonia, quando si preparavano per quelle spalle, perché i cantanti si scuote in Sabina, una zavata su un forno da una donna a stare non per molte legate che andavano a sedere bene per salvarsi la donna sui libri di mese e che gli anni non ricordi che toccava lo scalinis adesso che è una gran orchestra da sé l'altro giudizio si chiama una donna a dormire e non ricordo che vado a dormire avui en dia que surti el sol del moment normal, però estem xerrant, sí, però estem xerrant d'una època que a les 11 i mitja s'apagava aquí, i que a la ratjada de les 11 i mitja no es veien s'assenyant. I fins de d'aula, digués, no era normal. Era una època efectivament distinta de ser que vivim avui en dia, però ha quedat molt bé. Era aquella època que els germans de Lió duien amb una espècie de camiona de gasoleo de carbó per el món que se'n van a l'ou, que cal a menjar la carretera i s'estiguin en aquelles feixes. Era una època en què els pescadors, quan hi havia mal temps, s'acordaven a la vora que ha tofa, a la vora que ha ses punxes, mirant la mà, que traien tots els lleuts en un setmaia i com curta de punts de carretera. I aquella època va quedar, sobretot, i que clavar la seva memòria. I via temporada, i no sé per què dir, no sé si era de llevant, no de suport, ja ho notava la diferència, però els homes estaven molt nerviosos, i jo vaig encara que eren pescadors, qualcuna boira, els altres en que feien de palma, però si no havien palma, traien de feia batalla, que també duien els treballs, i salta un llibre, feien un cigarro, ara manca, ara puja, i va passar un patró, vai a casa seva marcada, han d'anar a fer un salvament. No va de donar ni un minut, 5 minuts, ja va ser tot a la marcada de bordo, es va trobar la mà de l'ordre, el motorista va arrencar el motor, cova amb la coberta, per amb mà de mona i casa, es feia la mona,
esercitarsi per fede e después ser decorato per ser parte di noi via vicino martiri che questo parlerò tutto schedato per l'antico per poter sortire se fosse per te capisca e via missa e che stiglato che si parla che si parla per l'antico e spero se missa se sortire un prosso solo che ha perciò già il canale después venia la gent d'Espalma, després venia la Mare de Déu, que la duia quatre mariners, trajeats, traje oscur, que havia blanca, corbata, que fos sèria, ben sèria els ells, traje com un gel de un poc estret, però no sé que havia blanca també, que va, com anava bé, rom, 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 amb processó cap a la mort. Després de la Mare de Déu venia les autoritats, Paula, el segell de Guàrdia Civil, el seu traje de gala, el toc de mestre vestit de blanc, i a darrere, la banda municipal de cap que era que anava del cap, i així anava cap a la jo de que me va impressionar amb aquesta cosa sobre ell, lo serios que anàvem, els que no els podem fer, amb la cara en alta, ben moreno amb la cara, i estic segur que si haguessin pogut dirigir el que estava pensant és anar-li cantant Salve, estrella de los mares. Que no tot era tot això, tot el grup, i així baixava cap a Ramon. Els amors ja havia acabat la cena i ja era per mal, no era de quina part que podíem embarcar, o un lleut desmaranès, que ja un armatge molt ràpid, ja no el podíem anar, o un lleut com una tormenta, la part del mal, tot el mercat. Se'n va fer tan bon, sortien davant la patrona, com se fa avui en dia, a darrere de totes les barques, carregada amb tota la gent de la comarca, i deia, ai, que per a les cap per bé, no? Arribava davant de la font de la cara, arribava a la volta, cap a l'esbal, i de volta cap a l'esbal. En els mariners ens havien sent de gales, i que havien de clicar, i que quedava la manera il·luminada. Era una meravella, i la meravella tot es posa la participació lliure. Tot venia de cap de pena, de verdad, de per tota la comarca venia a la processó de la patrona. Efectivament, que cada menjar de la patrona era més per fer pescadors, perquè de la marina mercant i de guerra no vingui molt i de la botiga no vingui tampoc. Era de nostres pescadors, de nostres mariners pescadors. Quina gent, és una gent especial. Jo encara ens avui estaven allà davant cap a tots tan sèrios, la manera que xamaven. I jo no els entenia, però hi havia dues mans que jo volia prendre de regava la llava, i una de la tenia més força que el tot. I el patró Garona, que tenia llibres, i un paper de tot la llatina. Però de blanc, sí, no ens ho tinc, no, però que mira per la dada. Sí, sí, mira per la dada. Una mantilla, una etcètera, etcètera, perquè era prou a prou, perquè ho vaig entendre molt bé.
ratlleu una malament de tot, va ser quan va començar a xerrar d'escriure i de poc. Aquí ja la mare no tenia diàleg. Escriure amb una voluntat sempre de l'altre bé, molt bé, molt bé, molt bé. Escriure en la dreta, molt bé. Bebó en l'esquerra. Visca la